concepte de la musicalitat del que faig ballant, no? Que és un concepte que s'ha posat al dia arrel de la relació que han tingut amb ells. I per seva, suposo, jo us ho pot explicar més, el cos que interpreta a través d'un instrument o amb l'instrument, o que es converteix en l'instrument, des d'on generes aquest estat, on et poses per començar a educar, què et passa com vas atrevessant la partitura. Perquè a vegades necessitem verbalitzar per interpel·lar l'altre, no? Per dir, escolta, tu això com ho vius, com ho sents, on et col·loques, des d'on sorgeix tot això? És molt semblant, per exemple, per nosaltres, la relació entre veus d'una mateixa partitura, que ja veus que a vegades van en paral·lel, a vegades s'acompanyen, a vegades tenen conflicte, a vegades simplement observen i no reaccionen. Per mi això va ser molt interessant. Les paraules que feu servir d'afinació, per vosaltres és una cosa, per nosaltres és una altra. Però l'estat de... Sempre quan anem a precisió, a donar suport als altres també quan toques en un grup musical, o com pots fer que l'altre estigui tocant millor, com pots fer que l'altre estigui ballant millor. Després d'aquests anys junts, jo sé què haig de fer perquè aquella persona estigui en aquell moment millor. És obvi que hi ha sempre el discurs de l'individu i el grup, no? On es situa l'escolta, quan tiro jo més o quan sé que estic en primera línia en el sentit d'em toca com a rol tirar del carro o donar el color que toca en aquest moment, o quan he de fer més de suport, o tot aquest viatge entre l'individu i el grup, perquè Highlands és una peça molt coral, però també entenem la coralitat que està defensada des de cada un dels individus, i cada un dels individus és important pel grup. La naturalesa de la música o del so, de la paraula, del moviment, és la mateixa, l'origen és el mateix. No hi ha música sense moviment, no existeix. El primer so, abans de la paraula, un so expressa alguna cosa i es repeteix i es combina amb altres sons. Si no té funció la música, no hauria existit. Tots els grans músics, tots feien danses, Mozart, li deia abans, la seva art preferida era la dansa, no era la música. Perquè el so, al final, són ones que vibren i que ressonen i que viatgen, i també com jugar això, si estàs donant alguna cosa molt frontal o si estàs més recollit i vols que el públic et vingui a buscar una mica, no sé, crec que és simplement saber que l'espai existeix i és un punt a favor. Espai vol dir temps i temps vol dir espai. És que això és inevitable. Són paràmetres que són inseparables. Cada espai té una temporalitat diferent, que vol dir que té un so diferent, perquè les ones viatgen de manera diferent, que l'escriptura del cos es veu diferent depenent de l'arquitectura d'aquest lloc, que la percepció de qui ve a veure-ho és molt diferent, doncs estar en una sala d'aquestes mesures o en una sala diferent, amb menys profunditat, potser el que sigui. Tot això afecta el conjunt, diguem. I intentem entendre-ho, això. Intentem jugar-hi. Després de tants anys d'estar treballant, hi ha una sensació molt bonica d'ofici, artesà. Hi ha un moment en què et veus encarregat d'oferir tot això que has entès, que has après. És una cosa que va molt més enllà d'un mateix, no? Hem rebut informació, saviesa, experiències que ens atreveixen a nosaltres, i nosaltres, diguem que en aquesta cadena, som capaços a un moment donat de compartir-ho i d'això és com anar sembrant, igual que ens han sembrat abans de nosaltres. Cuando estoy en parado, esto está muy claro cómo va, cuando voy al espacio, la tendencia es a que sea el centro el que decida dónde va, ¿no? Esto decide y sigo. Y entonces va, y curiosamente, cuando el centro toma la iniciativa de ir al espacio, la cabeza se queda como, ¿cómo? ¿Cómo? Ah, vale, aquí.
El punto siguiente sería decir, ¿cómo desde aquí es como voy al espacio? Es decir, si yo voy hacia aquí, después el centro viene hacia donde ha venido la cabeza. Es nota quan hi ha una relació que parteix d'això, de conèixer, de buscar junts, de curiositat, com per en Pep, o quan simplement es posen dues coses juntes a la vegada, tu toques, jo ballo i abracadabra. No només que bé que ho fa, sinó entendre com està respirant, com està tocant, mirar-li les mans, mirar-li la posició, entendre on mira, com dispara el so, com torna, com entén l'arquitectura, com va escoltant ell el que va generant. Hi ha tot un camí i moltes coses que estan posant-se en marxa que són molt similars a les que fem nosaltres quan generem moviment. Perquè he d'entendre que allò que genera és part del llenguatge íntim de la peça. Això forma part també de la transmissió, com em poso a que em transmetin i què dona de tornada. És a dir, és perquè no és una via de transmissió, és sempre doble. I aquest sentit, aquesta dimensió de la música, que ara quan jo, per exemple, si faig un concert sol i toco Bach o això, sento veus, veig ballarins per allà, tinc al·lucinacions ja, et canvia totalment la dimensió del que estàs fent. Clar, i a mi m'imagino ara ballar amb la banda sonora gravada i costa molt. És tota una altra cosa, clar, cada dia és un viatge.